Estem en una nova edició de Esport Jove, el programa patrocinat per Unió Alcoiana, en el que volem conèixer als esportistes joves de ací de la ciutat d'Alcoi. El que en un principi hem vist que un equip que si ha tingut un gran rendiment al llarg de tota aquesta temporada, ara que arribem al final de la temporada, ha sigut el Unió Alcoiana, precisament Club de Tenis Taula Alcoi. Un dels seus protagonistes és, com estem així en aquest programa, és un jugador molt jove i el tinc així al costat i li diuen Arnau Ferrer. Arnau, què passa? Com estàs, tio? Perfecte. Moltíssimes gràcies per estar així. Molt bé, perfecte. Bueno, anem a conèixer un poquiu. Comencem un poquet per conèixer Arnau Ferrer. A veure, explica'm un poquet com es presentaria. Pues mira, jo tinc que dir-te que porto 9 anys jugant a tenis taula. Vaig començar així a jugar en el meu col·legi, en l'Horta Major, i estava ahí un estranger que era Juan Manuel Mieres, que era el que s'encarregava del col·legi. Entonces, va veure que alguns xiquets tenien un poc de, com si diguem, de toc, de jo que sé, que teníem... Se donava això, un poquet, sí. No? Sí. I va dir, pues pugeu al club, que assigneu un club, wow. Vam pujar i ja estàvem ahí entrenant en club. Wow. Entonces vam estar, jo vaig estar un any o dos, i com vaig veure que anava progressant i tal, em van dir que existia Cheste, que és un lloc per a anar millorant, en plan, entrenar, estudiar, dedicar-te, sí, sols això. Centre del rendiment. Sí, en un centre del rendiment. Entonces, jo el primer any vaig estar en el club, tal, i el segon any em van dir de que, de que podia entrar, que intentara fer les proves per poder entrar, i entonces això que vaig fer. Me les vaig preparar, i en 12 anys vaig entrar. Vaig fer les proves, per entrar has de fer unes proves específiques per al deport i després has de fer unes proves físiques que són per a tots. Vale. Tu les competeixes amb la gent que vol entrar i el que tinga millors punts entra. Vale, pues jo vaig entrar allí en segon d'ESO i vaig estar allí fins a quart d'ESO combinant estudis en el deport. Perfecte. I ahí em va ajudar molt a millorar i jo va ser quan el meu nivell va pujar. Molt bé, perfecte. Sí, i ara em vaig anar de Cheste i ara he estat entrenant en el club. Vale. En Alfredo, en el seu fill, en els xiquets de la cantera quan s'ha pogut, i ja, doncs, així no, així no em presentaria. Debutes en el primer equip en 15 anys, en dies? Sí, vaig debutar pronte, vaig debutar en 15 o 16 anys, i damunt vaig debutar en una categoria molt difícil com era Primera Nacional, que jo venia de jugar, com es diu, la Tercera Nacional. Sí. Vaig pegar un salt molt important. Els primers partits estava... perquè la pressió no és la mateixa de jugar a la Tercera Nacional, que era com si diguem jo que era el que tirava l'equip endavant, a jugar primera on els Alfredos són uns referents i jo estic allí com si diguem intentant fer el que es pot. Però bueno, i al final vaig... Clar, al principi és difícil, però després ja vas... Al final després ja te'l servís i t'encanta. Yeah. És un altre món perquè es nota molt la diferència de tercera a primera. Clar. Els viatges, tal, les hores prèvies al partit, la jugadors, pressió, a més, de molt nivell, no? Rivals. De nivell, la importància que més se li dona, no en el nivell del no en el nivell de fora, sinó en el nivell del món del ping-pong, jugar a Primera Nacional és molt està bé. Oh, i... perfecte. Entonces, eixe any no va la cosa bé, baixem i tornem a pujar. Sí, no, eixe any va ser... Vam tindre uns rivals molt complicats, vam tindre desplaçaments superllargs, en plan a Cádiz, Sevilla... Cada fin de setmana teníem un desplaçament de pegar-se un fin de setmana 2.000 quilòmetres, a lo millor, i vam quedar penúltims, crec que va ser, baixaven els tres, de 12 baixaven els tres, vam quedar penúltims. També és de veres que vam tindre molt mala sort perquè vam perdre com 7 partits al dobles. Que perdre 7 partits al dobles, el dobles és com si diguem una cara greu, perquè jugar dobles és... Sí. Tens que entrenar-lo molt, molt bé i no hi ha temps, la gent no l'entrena molt, saps? Però que és molt important i nosaltres vam perdre 7 dobles. Crec que vam jugar 8 i només vam guanyar 1. Ostres, entonces, això vos va...
Van baixar i l'any passat estaven jugant segona nacional i no van tindre problemes, vam clavar en la fase d'ascens. En la fase d'ascens vam arribar a la final, vam jugar contra Cádiz i vam perdre 4-3, però al final, com sempre hi ha alguna reserva o alguna, nosaltres érem primers reserves perquè havíem replegat a la final i l'havíem perdut amunt 4-3, en seguida ens van dir que com havia fet un això, una plaça era nostra. Entonces, sin ningún problema, en seguida ens van dir que l'any que ve, que este any ja jugaríem primera. I este any hem repescat a Pablo. Com ha anat este any? A veure, explica'm perquè este any, la veritat que ho heu fet molt bé. Este any, com t'ha dit, sempre l'any passat jugàvem Alfredo Fill, Alfredo i jo. Este any ha vingut Pablo Bernabéu, que sempre ha sigut, sí que ha estat jugant en Alacant i este any ha vingut amb nosaltres. I l'equip ha sigut principalment Alfredo Fill, jo i Pablo, i Alfredo Pare ha estat amb nosaltres com a entrenador i si algun partit ha jugat, crec que dos o tres partits, un per lesió de Pablo, un altre per un compromís meu i un altre per un altre compromís de Pablo. I entonces, sí, que els tres hem jugat en això, però que Alfredo ha estat amb nosaltres i també... I doncs això, van començar perdent dos o tres partits, inclús, sí, van perdre contra el Girona 5-1, contra el Granada 5-1 en casa, i després pensàvem inclús que hem de passar a les pel·lis, inclús pensàvem la possibilitat de tornar a baixar, que és una cosa que no volia, perquè nosaltres volem estar allà dalt. Entonces, vam posar les pil·les i va arribar un equip fort com és la Zubia, que és la que ha quedat campiona d'en grup al final, i ve i se la carreguem en casa. Pablo va treure, no, van treure un punt cadascú, i després en el doble Alfredito i Pablo se'ls van fer i van guanyar 4-3, a partir d'ahir van pujar la moral. Va ser com un clic, no? Va ser com un clic, això va ser novembre, i després a partir d'ahir van guanyar 9 partits seguits, van guanyar Mediterrani, la Torreta, van seguir guanyant. Els de Múrcia també van guanyar, i entonces va... Entonces, després van perdre un partit contra Múrcia, però que vam anar a Granada en les opcions de quedar entre els tres primers i jugar al play-off, exacte. Entonces vam anar a Granada dependent de nosaltres mateixes, i en Granada allí ja sí que vam perdre el dissabte contra la Zubia, això, 4-2 va ser, i el diumenge vam perdre contra Huétor 5-1. Entonces, després ja vam tornar del viatge un poc, però encara ara ja en cap podien jugar el playoff, però ja no dependien de nosaltres, tenia que punxar una, nosaltres teníem que guanyar tot, i un equip de Granada no tenia que guanyar. Al final vam tal, després vam perdre l'últim partit de Lliga, el vam perdre, i al final ens han quedat 15, però empatats a punts en el quart, però per averats, però que... Molt bé, sí, sí, molt destacant, primera nacional, 15, a veure, entonces el que vos dona és molta moral també per l'any que ve, no? Sí, el que volem fer és fer una bona pretemporada i l'any que ve a veure si... Per lo menos estar en el playoff, i després el playoff ja és una... Perquè ja és una loteria, però jugar el playoff seria... Per la gent que ens està veient, a veure, l'estructura, com és l'estructura del hockey, de lo que és el tenis taula a nivell nacional? A nivell nacional, sí. Una espècie de segona B, no? Sí, estaríem com siguem en segona B, com si estigués l'Alcoyano, en plan, parlant de nivell de tenis taula. La primera lliga tot es diu Superdivisió d'Honor, que ahí juguen els millors d'Espanya absoluts, estrangers, gent que juga a lliga francesa, sí, lo més de lo més. Després està Divisió d'Honor, que també hi ha algun estranger, gent nacional molt bona, algun xaval d'estos que està en el CAR que té... Saps? I després està Primera Nacional, que és la lliga ja on comença... Si diguem Primera Nacional és on comença l'elit. O sigui, i ahir és on estem nosaltres, que és com si fos un segona B. Després vindria Segona Nacional, que és on estàvem l'any passat, que hi ha algun equip bo, però després altres equips són de... No són aficionats, saps el que he dit, però que poden... Es dediquen a... Sí, que sí que han entrenat la seva vida i que pensen que... Tenis taula, i després està Tercera Nacional, que ja és més a nivell de comunitat, que també hi ha jugadors, i després ja està el que són les lligues autonòmiques, com està Primera Autonòmica i Segona Autonòmica. El club tenis taula Alcoi, Unió Alcoiana, a veure quants equipos té, com és l'estructura. El club està el nostre, que és el primer equip, que estem en Primera Nacional, després tenim el segon, que és on està jugant Pablo Prats, Raúl San Juan i Bonal, que és el segon equip, que està en Tercera Nacional, o sigui, com sigui, Superautonòmica, que és la... la millor de la comunitat, com si diguem, a nivell autonòmica, estan jugant ahir, van fer una bona lliga. Després tenim Primera Autonòmica, que està un equip que està a la cantera, que és on estan Gorka, Muri, xavalets de 11-12 que estan creixent. I després en Segona Autonòmica diria que tenim dos o tres equips. Tenim un que és el de les xiquetes, el de Marta, el de Natàlia i un altre xic. I després tenim el de veteranos, que sempre va molt bé i que s'ho passen pipa, sí, que són tots que es lleven ahí, sí, que s'ho passen pipa. Entonces, més o menys, l'estructura són molta gent, el club, no? Sí, no, no està mal,
tenim prou xiquets i tu vas a veure els entrenaments i sempre hi ha 4 o 5 taules, inclús ha hagut un moment de preocupar-nos per l'esplai, és una bona preocupació, però s'ha arribat el moment de dir d'Alfredo de pensar que com posem les taules o què fem. On cabem tots, no? Sí, exacte. De xavals, més o menys, 15, per ahí, 20... 12, 13. I quines edats, més o menys? Doncs d'edats, en plan, a partir de xavals estem... Comptant amb mi xaval, estem jo, Raül, gent de 15, de 12, 13, d'aixa edat. Hi ha algun xic que té, un xic que té 8 o 9 anys. Ah, molt bé. A veure, ara que mos estan bé, els xavals joves, com poden... Ostres, m'agradaria a mi jugar a la tenis taula, a veure, què fa. Ara, per exemple, el mal és que s'ha acabat el... Ara n'hi estiu. S'ha acabat, però de totes formes hi ha un campus que farem nosaltres, que això... Enviant-li un correu al club o visitant la nostra pàgina web que està a internet, seguida poden informar-se i veure si hi pujarà al campus, que el campus està molt bé perquè a part de jugar a tenis, d'ensenyar-te a tenis taula bàsic, també hi ha coses físiques, plan... Sí, també preparació física... Sí, sí, preparació física, preparació... Està molt bé. I si no, doncs, quan comencen els entrenaments, en octubre, hi ha entrenaments dimarts, dimecres i divendres. Puja qualsevol dia a les 7 i hi estarà Alfredo, estarem algú, que en seguida li diem que prove i que se llama, que s'apunte. Molt bé, el fet que ara la sala vos l'hagin, la veritat és que això... Ja, a voltes, perquè a voltes nosaltres estem jugant i a voltes, que no passa res, però a voltes en el futbol sala posen música o tal, i nosaltres necessitem, ja no per nosaltres, sinó per els equips de fora, a voltes s'han queixat, saps? I ara estem perfecte, la humitat, llavors ara gràcies a això estem perfectes. En un moment, vale, perfecte. A veure, tu com a jove, com ho combines? Jo combine... Com compagines? No té que ser fàcil, perquè m'has dit que dimarts, dimecres, dijous, divendres... Sí, passa que jo estic estudiant en València, però de totes formes entrenen allí, saps? Està, en plan... Vaig fer els matins a entrenar, intento anar 2 o 3 dies a la setmana allà en València, 2 hores, entrenant en el Club Mediterrani. Després, però només, a millor arribes divendres a casa a les 5 de la vespre, supercansat, i en seguida puig a entrenar en el Fredito i en Pablo per preparar el partit, inclús el dissabte pel matí, altra volta a entrenar pel dissabte per l'esprat, tindre el partit preparat i anar rodat. I tot en els estudis? Tot en els estudis, està clar. En els estudis també. Ara es pot compaginar millor, però abans estava en xest i tal, i això ja era més dur, i en batxiller també. Però sí, que ja tens per tot, ja tens per tot. T'organitzes i tal. Però sí. Home, perfecte. El fet que sigueu, a veure, entonces tu tens 18 anys, Pablo en té... Pablo en té 20... jo diria que en té 22. I Alfredo en té 24 o 25. O sigui, sou alcoyans i sou joves. Sí, això és l'altra cosa que podem destacar, perquè els tres som... Els tres han passat per xesta, això és de veres, però els tres vam eixir, ja vaig eixir d'un col·legi, el Fred va eixir pel seu fill i Pablo igual, saps? Vam eixir els tres d'Alcoi i els tres som d'Alcoi. O sigui que tenim molta projecció. Pocs equips de primera nacional passen això, o alguns no tenen algun fitxatge, o alguns tenen algun jugador, i nosaltres som els tres d'Alcoi. Doncs així, tot de cantera. Sí, de cantera, tot de cantera. Molt bé. Perfecte, entrant un poc en la recta final, de futur, què t'agradaria un poquet seguir dedicant-te? Sí, m'agradaria, perquè parlant... Seguir jugant en el primer equip, sí, sempre que puga, sempre que estigui a un bon nivell i puga portar coses a l'equip. I, doncs, per mi és un hobby, és una cosa que m'agrada molt. També és de veres que no es pot, que no, és molt difícil viure d'això, perquè d'això viuen 5 o 6 persones. Sí que és de veres que com a entrenador, o com a coses, com a entrenar xiquets, o algun torneo que ha guanyat, s'ha guanyat alguns diners, saps? Que pots guanyar alguns diners, però... Com un hobby que pugui dir, però que jo disfrute, nosaltres disfrutem molt jugant ahir, atenció, els partits... Això val la pena. Val la pena. Molt bé, perfecte. Mola molt. Ara que has dit els trofeus, que se'ns havia escapat, top 16 i autonòmic també, o sigui, a nivell individual, a part d'equipos també a nivell individual. Es celebra el top 16, a principi es va celebrar en octubre, crec. Que són, hi ha un rànquing absolut d'unes 300 persones i en el top 16, com ho diu el nom, juguen els 16 millors. Alfredito, Pablo i Alfredo Pare, com estan, jo crec que estan dins dels 8 millors, anaven directes a la final eixa. Però, per exemple, els altres de més, jo que estic el número 18 del rànquing, tenia que fer un pretop. El vaig fer, tal, i seguida em vaig clavar. Va arribar el top 16 i Pablo Bernabéu va quedar en segona posició, Alfredo Pare va quedar en sexta, crec que va ser, i jo vaig quedar el 12 i Alfredito l'11. Ah, doncs molt bé, també. Que sí, que ja és un premi jugar, després l'autonòmic va ser molt bo perquè el va guanyar Pablo Bernabéu, Alfredito també va arribar a la final i Alfredo Pare
va a quedar, va, o sea, va a ser semifinalista. Tan Después bonito. En dobles Alfredo y yo van a caure en quarts y Pablo y Alfredito van a arribar a semis. O sea, que va a copar, va a copar ahí, el Collans, el toque. No va a estar, y també el Pablo Raig, que és el nostre que està jugant en el segon equip, va arribar a, va ser semifinalista en dobles en un company del Genesi. Ah, molt bé. I les xiques, no? I Marta, Marta Colomo i Natàlia. Marta Colomo i Natàlia Prats també a nivell individual ho fan molt bé, tal com a campionat d'Espanya o autonòmic, sempre fan alguna medalla o sempre estan ahí. Molt bé, perfecte, molt bé. Última pregunta, Unió Alcoyana, importantíssim, sí. No? Sí, superimportant, perquè els desplaçaments, nosaltres no, diríem, seria molt complicat. Claro. Aquest any hem tingut a Granada, però anys passa, gràcies a l'ajuda d'això, vam poder anar a Cádiz, vam poder anar a Huelva, poder anar a Sevilla, sense, sense això no podríem, seria un gasto molt, molt, molt excessiu pel club, tant de viatge, tal. L'any que ve que ens espera un... Diuen que ens han dit que serà una lliga també molt, molt dura de viatges, en plan a Castilla-La Mancha, Benyor, Madrid, Andalusia... Ah. Esperem a veure si tenim altra volta l'ajuda de la Unió Alcoyana. Segur que sí que estarà ahí darrere ajudant-vos i en la cantera. Molt bé, Arnau, doncs moltíssimes gràcies per tot. Em conegut, no pareix que tingues 18 anys, perquè et tinc 36, però bueno, és una màquina. Molt bé, igual que parles, igual que jugues, o sigui que fantàstic, tingueu molta sort. Gràcies. I res, seguirem, estarem ahí darrere de vosaltres esperant i segur que ens donareu moltíssimes alegries. Perfecte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a Unió Alcoyana i doncs, bueno, tornarem en una nova edició d'aquest Esport Jove seguint coneixent a esportistes de base alcoyans. Hasta ara, adeu.